alza la cama y no chapes, alza la cama y no chapes, la cañeta de pescar, el cabasel dels alrededors y el barrer de festejar, y el barrer de festejar, alza la cama y no chapes, ay Pepiquita guapeta, no et calles el llaurador, que vindrà la segadeta y es morirás de calor, y es morirás de calor, y es morirás de calor, ay Pepiquita guapeta, no et calles el llaurador. I del salsia beneixama i de beneixama al camp per guiar-me torne a casa, per guiar-me torne a casa de Banyeres vaig al salse. Anda chiquilla pa'lante, mira que guapa que vas, este vestido que llevas alguno lo pagará, si lo paga o no lo paga y a mí lo mismo me da. Anda chiquilla pa'lante, anda chiquilla para atrás. ¡Vamos, viva! La despedida Bostones, la despedida Bostones, la que dio Cristo en Banyeres, gloria pare, gloria al pi, gloria a les espardenyeres, gloria pare, gloria al pi, gloria a les espardenyeres. En Altea, xiques guapes, en Benidorm, mariners, en la Nucia, tramussos i en Callosa, espardenyers. És un plaer estar al poble d'Altea, ja he vingut diverses vegades, i bueno, jo soc de Xàtiva, la capital de la comarca de la Costera, soc Carrat, n'hi han de l'Horta de València i n'hi han de la Ribera. Quan parlem de la Ribera són de la Ribera del Xúquer, del Xemesí, després ja vos les presentaré. Bueno, hem començat en una jota. Mi abuela decía que la cota nació en Valencia, se la llevaron a bautizar junto a la orilla del Ebro en la Virgen del Pilar. Es mentira, pero bueno, es igual. Això s'ha dit tota la vida i hi ha que respetar lo que dia la gent major.
a versar d'aixètia. Bueno, seguim. Ara anem a fer un romanç. Diu que home romancer, gos i malfeiner. Jo no, jo treballo. Si no és que... Vaig a contar-vos un xiste ben cert i ben xulo referent a les dones que juguen al burro totes con bollaes, acudixen al lloc arreglaes en el monyo fet i el marit en l'horta mis nuet mostramos l'esquena rematant el dia fent faena en gran interès. Mentre la seva dona es juga als diners, una novençaneta 3 dies casat, mocador de Manila en el joc es deixa i ella se les toca. Con vergonya en el tampoco pille la baralla. M'abuela quan me'l cantava dia el marit per no pegar-li, per això ho han llevat. I el marit per no cridar-li sofrit i calla. Una jugadoreta també se'n va anar a jugar-se-la al burro després d'almorzar i vora migdia se'n recorda que el marit venia a s'alça en un moment. Se'n va a casa de pressa i corrent, m'empren el perol. Posa aigua pencant a picol i al posar les salses vaig enganyar i abocar les cartes se'n torna a jugar. Deixant-se la baralla mesclar en lo dinar, el marit arriba de l'horta cansat i afligit, tot el dia fent faena agotat i rendit i troba tancat. I una dona d'allà el veïnat li va dir bambau: ta muller m'ha deixat la clau i m'ha dit de veres que tu dines i que no l'esperes, que ja no vindrà. Que té partida de burro pa tota l'esprà. El marit agarra la clau i obri el postit i entra a casa cansat i rendit i busca el dinar. De seguida el perol s'encontra i per l'encimera per 3 voltes clava la cullera i es troba en el plat el 3 toros tot arremullat, 3 o 4 mosques. De seguida es troba les de copes el pobre enfadat i arreballa el perol en un bac, veu les de les cartes, remulla es fetes un empastre, vegeu l'apuro per deixar a la dona jugar al burro. Vaig a contar-vos una història d'un rector que li dien Don Simó, que era tan alt i tan gros que per on passava el seu cos a tots cridava l'atenció. Entre manteu i sotana, fera fosca o fera vent, feia fugir a la gent pensant-se que era una tartana. De l'altre modo, Don Simó sempre fou un molt bon subjecte, però tenia un defecte de gran consideració. Rotava d'unes maneres i estirava els pes tan grans que no n'hi havia cristians que al seu costat estagueren.
Per aquesta mateixa raó no tenia mai criades, pues fugien assustades perquè es causava aprensió. Molt ben recomanat d'una agència de Doncella, Manuela, una xicona canella, un dia es va presentar. Ja la varen avisar dels defectes del rector, però ella de molt bon humor, aixina que va contestar. Si és això soles, això no res. S'enjuntem jo i don Simó i a veure qui pot més. A l'abadia, només arribar, fou molt ben rebuda. Li donaren la benvinguda i acabaren de dinar. Estaguent ella soles arreglant el seu quartet, quan en la sala sent un pet i ella va i se n'aventa un altre. Per aquesta mateixa raó quedà el rector estranyat, però no estava acostumbrat a tindre contestació. Tant d'allí endavant, igual que de nit que de dia, en la casa pareixia que estaven bombardejant. Si don Simó s'estirava com si li eixiren dels ossos, del mateix modo o més grossos, Manuela li retrucava. Per fi, un dia el rector s'amoscà de veure la competència, que en qüestió de flatulència li feia la criada i a Manuela li va dir: si has pensat en provocar-me i posar-me a mi en apuros, ben guardat jo tinc 100 duros i els trauré per a jugar-me'ls. I si és que te'ls vols jugar a qui estira el pes més gros, ves preparant el teu cos que a mi no m'has de guanyar. Sí senyor, me'ls jugue. Quan vostè vulgui voldré jo. No es crega don Simó que a mi això em fa por. Un ratet, abans de sopar, a prepararen en la cuina un llibrell ple de farina d'eixos grans de pastar. Acabaren de sopar i començar la prova. El rector s'alçà la roba i el llibrell es va sentar. Tremendo fou l'escalafit. Gran polseguera armà, tota la casa retronà i el llibrell quedà buit. I el rector, somrient del llibrell, es va alçar, pensant-se que aquell pet ningú el podia igualar. I a Manuela li va dir tot ple de confiança: si no has perdut l'esperança, ara tu el toca esclafir. I tornaren a arreglar el llibrell de farina que omplia quasi tota la cuina i Manuela es va sentar. Un minut hagué de tregua. I com si fora una tromba, com si caiguera una bomba, així no fou, mare meva, s'armà la gran tremolina. El llibrell va rebentar i els trossos van tirar al barandal de la cuina. El rector s'havia quedat com si estiguera mut, pensant que havia perdut tot allò que s'havia jugat. I corrents, se'n va anar i va agarrar una llum, li va alçar la roba a grapats i va veure dos forats que encara tiraven fum. Qui ho havia de dir? Cara de quatre collons. Com t'havia de guanyar? Si tu tens per disparar una escopeta en dos canons. Bueno, ja ho tingueu bé, no? Perquè la botifarra repeteix o retorna, no? O què?
El que passa que no li han pillat del tot, està baix, però molt bé. Que diu que està una miqueta constipat, moltes gràcies. L'altre dia em vaig ensenyar la tota d'això. Gràcies a tu, de mala gràcia. Que bonico. Si la gent d'aquella alçada al cap i vegera... No, els meus fills ja són més padrins, jo som més major. Bueno, pues, con esto y un bizcocho, moltíssimes gràcies, ha sigut un plaer. Gràcies. Bona nit a tots. Per als que no el coneixeu, jo sóc el clavari des festes, José Sellers, i ahir fora tinc a molts membres de la meva comissió i sols no vaig a cansar-vos, no vaig a pegar-vos un rotllo. En primer lloc, donar-li gràcies a Pep Botifarra per estar avui així. En segon lloc, en nom de tota la comissió, l'agrair-vos la vostra assistència i hem organitzat tots els actes del Crist, incluït este, amb molta il·lusió. Esperem que vos hagi agradat i sense més, ara, poquet a poquet, teniu que alçar-vos perquè van a despejar els caires i teniu un berenar ahí preparat. Moltes gràcies a tots.